Andreu Paneque i sóc politòleg de formació i actualment sóc investigador becat de l'Institut d'Estudis Andorrans. Bé, suposo que com a andorrans i andorranes moltes vegades us han preguntat quines són les particularitats de la política andorrana degut a que al final teniu una característica de mida de l'Estat molt petita. I segurament moltes de les persones que us han preguntat us han dit que us fan la pregunta perquè per una persona com jo de Catalunya s'assemblaria molt més la política que veiem d'Andorra a la política local i no tant a la nacional. Doncs bé, just aquest punt va ser el punt que va motivar la meva investigació sobre la professionalització de la política a Andorra. Per què? Doncs perquè bàsicament el que veiem en les característiques d'Andorra és que té les particularitats d'un estat-nació, perquè la seva sobirania resideix en el Parlament Nacional, però aquest estat o aquest Parlament Nacional deriva d'un estat que té una població molt més petita, molt més semblant a la població com podria ser una població catalana, com podria ser Manresa, en aquest cas. Per tant, la investigació pretén veure fins a quin punt la mida de l'Estat, en aquest cas la mida d'Andorra, té una repercussió en la professionalització política. Què vol dir professionalització política? En aquest cas ens centrarem en la professionalització de l'individu, del polític. Doncs vol dir aquella persona que s'ha dedicat o es dedica la major part de la seva vida adulta, en la política. I per tant, la seva forma d'ingrés o la via d'ingrés és la política. Què passa? Doncs que en aquest cas, òbviament, tots els estats tenen unes particularitats, però en aquest cas em centro en un estudi comparatiu amb els 6 microestats europeus. Per què? Perquè tots i cada un d'ells, què comparteixen? Comparteixen aquesta mida petita d'estat, però sent un estat sobirà. Per tant, en aquest cas s'analitzen Andorra, com a cas central, Islàndia, Liechtenstein, Mònaco, Malta i San Marino. D'aquesta manera el que es pretén és veure quin és l'efecte de la mida a l'hora de determinar el perfil de polític que al final es dedica més anys en la política. Així és com a definició molt, molt introductòria per veure quines són finalment les repercussions. En què centrarem aquest vídeo? Doncs centrarem aquest vídeo en veure quines han estat, després de 2 anys d'investigació, les conclusions en quant a particularitats de les característiques sociodemogràfiques i també d'experiència partidista i d'experiència prèvia política dels parlamentaris, cada un dels parlamentaris dels 6 microestats europeus, a diferència del que trobaríem als parlamentaris de la resta d'estats europeus, però que tenen una mida més gran. Per tant, què veurem? Doncs veurem les diferències en quant a perfils polítics dels polítics en el Parlament andorrà, les diferències amb la resta dels microestats, però també amb la mitjana dels estats europeus. Com ho farem? Doncs bé, s'han analitzat des de 1980 fins al 2019 cada un dels parlamentaris i les seves característiques. Però ens centrem en 6 característiques principals. Cada una d'elles, la literatura determina que són importants per saber quin és el perfil de l'elit política. L'elit política entesa com aquells representants que estan al Parlament. D'acord? Doncs començarem, les número primer i després anem a fons. Primer, amb la presència de les dones al Parlament, després el nivell d'estudis dels parlamentaris, l'edat del candidat, l'edat en la que el candidat va tenir el seu primer càrrec polític, el nombre de vegades que ha estat escollit al Parlament i l'experiència prèvia en una posició de les organitzacions extraparlamentàries del partit. És a dir, si ha estat nomenat dintre de l'estructura jeràrquica del partit. I finalment, una variable bastant il·lustrativa, que és el percentatge de temps que de mitja han estat els parlamentaris de cada un dels microestats en política. D'acord, doncs comencem amb quina és la situació de representació de dones en el Parlament dels microestats, i el que veiem és que
De la mateixa manera que en la resta dels estats europeus hi ha una tendència a la alça en trobar cada cop més dones i de forma més paritària a dins del Parlament. Però una de les coses curioses de les tendències dins dels microestats és que Andorra, juntament amb Liechtenstein i Islàndia, troben una progressió tallada, d'acord? Com bé sabreu, Andorra, la legislatura del 2011, tenia una paritat absoluta, és a dir, equitat total. Hi havia 14 diputades i 14 diputats. Què va passar a la següent legislatura, el 2015? Vam rebaixar i vam passar al 36%. I a l'última legislatura, a la més recent, la del 2019, arribem i tornem a arribar al 44,4%. Què ens trobem en els altres casos? I deixeu-me que revisi les dades. Doncs el que trobem és que, per exemple, a Liechtenstein trobem dades preocupants, que són el 12,9% només a la legislatura més actual de dones al Parlament. Per exemple, també trobem Malta, amb un 15,4%. Clar, estem parlant que la diferència és bastant, bastant forta. Per tant, ens trobem com Andorra, en aquest cas, és un dels estats més avançats en comparativa als microestats europeus. Què ens trobem en termes de comparativa amb els grans estats? Doncs que França està... Ai, Andorra, perdoneu, està... per sobre del 40%, en el cas dels països amb més població, com podria ser Finlàndia, Suècia, França, com deia, o Espanya, d'acord? Per tant, és Andorra, un altre cop, i recalco perquè crec que és important, Andorra és el microestat amb major registre de dones al Parlament. Sí, passaríem a nivell d'estudis. Quines serien les particularitats de nivell d'estudis dels andorrans, dels parlamentaris andorrans, al llarg, des del 1980 fins a 2019? En mitja, estem parlant a nivell agregat. Doncs veuríem que, com als estats europeus, existeix una tendència a l'alça, a cada vegada més, els parlamentaris tenir un nivell d'estudis, com a mínim, d'estudis universitaris. El que trobem en aquest cas és que tots, excepte Liechtenstein, més del 50% dels parlamentaris tenen estudis universitaris. En el cas d'Andorra, i per aprofundir una mica més, el que trobem és que, a nivell agregat, el 80,1% de l'última legislatura tenen estudis universitaris. Un 2,9% tenen un doctorat, un 8,9% tenen una formació professional i només un 7,9% tenen l'educació obligatòria bàsica a nivell agregat al llarg de la història. Perdoneu, que abans ho he dit el 2019 i dic des del 1980 fins al 2019. Si passem a l'edat, veiem com la mitja d'edat dels parlamentaris, com a norma general, està entre els 40 i els 50 anys. En la resta dels estats europeus. El que trobem en el cas d'Andorra és que la mitja d'edat general, agafant totes i cada una de les legislatures, és de 47,4. Si ho comparem amb Mònaco, per exemple, serien de 50,1. Per tant, veiem com els parlamentaris andorrans són més grans que no Mònaco. Però, si mirem, per exemple, a Liechtenstein o Malta o San Marino, trobem unes dades de mitja d'edat menor, com podria ser, en el cas de San Marino, de 45,2. Però veiem que la forquilla entra també dintre de la mitja que ja trobàvem amb els altres estats europeus. Comencem i deixem una mica les particularitats més centrades en les característiques sociodemogràfiques i entrem en quatre de les que per mi són les variables més interessants per saber si trobaríem una èlit més professionalitzada, és a dir, més basada al llarg de molts anys en la política, o si bé, a diferència del que trobem amb estats europeus, més grans tenen un caràcter més amateur, és a dir, que entren en la política, tornen a sortir, tornen a la seva professió anterior i després ja no tornen. O si és així, si tornen, també tenir-ho comptabilitzat. Doncs bé, quan analitzem una de les variables molt significatives en aquest sentit, tal i com diu la literatura en politologia, és l'edat en què
polític té el primer càrrec, públic, és a dir, el primer càrrec polític. Per tant, veuríem en quin és el moment en què aquella persona comença a tenir càrrecs d'importància. Doncs bé, Andorra es troba dintre la mitja dels països europeus, perquè en aquest cas es troba en el primer càrrec públic entre els 45 i els 50 anys. Doncs bé, en aquest cas el que trobem és que Andorra, com a mitja, i torno a recalcar que són dades agregades, és la primera, la data amb el que el primer, amb què el parlamentari té el primer càrrec públic, és els 43 anys. Diferència substancial amb el que trobem en Malta, que és els 35. Què vol dir? Això ens començaria a fer un registre, ens començaria a indicar que a Malta, per exemple, la tendència és que els polítics entrin molt abans en política, o tinguin, no entrin en política, perdó, sinó que tinguin el primer càrrec molt abans. Per tant, això el que fa és que després puguin tenir una carrera molt més llarga. Què ens trobem? Doncs ens trobem dos blocs diferenciats i que es mantenen, ja ho veureu, al llarg de les variables que comentarem. Veiem dos blocs. Un primer bloc en el que trobem Andorra, que podríem i podríem posicionar Andorra, Liechtenstein i Mònaco, i per l'altre hi trobaríem Islàndia, Malta i San Marino. En aquest cas, per exemple, perquè us fa una idea, Islàndia, Malta i San Marino, l'entrada al primer càrrec públic el trobem als 35 anys per cas de Malta i San Marino i als 40 en el cas d'Islàndia. Pel que fa a Liechtenstein, Mònaco i Andorra, ens en anem ja fins als 42-43 anys. Per tant, veiem una diferència mínima, però estem parlant de dades agregades. Per tant, el que veiem és que la diferència d'edat, per molt que siguin pocs anys, vol dir que, com a mitja, entres molt més abans uns que els altres. Després, si passem a la seniority, que la seniority seria el nombre de vegades que el parlamentari ha estat escollit en el Parlament, veiem que, com a mitja, Andorra, Liechtenstein i Mònaco, estem sobre els 2. 2, màxim a Mònaco, 2,6. A Andorra estem a l'1,7. És a dir, cada parlamentari, de mitja, ha estat una legislatura i tres quarts en el Parlament. Trobem casos, però, com deia, de l'altre grup, com seria Islàndia, Malta i San Marino, que ens anem fins als 3 cops. És a dir, quasi triplica la quantitat de vegades que ha estat dintre el Parlament. És a dir, Malta estem parlant de 3 vegades de mitja el parlamentari dintre el Parlament i Andorra estem parlant de 1,7. Vale? Per tant, això ens està tornant a dir que Malta, Islàndia i San Marino tindrien una tendència a tenir una èlit política molt més tancada, que no entraria persones de fora per regenerar l'èlit política en aquest cas. Després, una altra característica bastant interessant és l'experiència que tenen els parlamentaris en els partits polítics. Per què? Perquè la literatura diu que hi ha un estret vincle entre l'experiència prèvia fora dels en els partits i aquelles persones que entren al Parlament. De fet, si em deixeu revisar, el que diu la literatura és que a l'any 2000, de mitja, a tots els estats europeus, sense comptar els microestats, més del 50% dels parlamentaris havien tingut experiència prèvia en el partit. Per tant, veiem com el partit polític és un ens molt, molt, molt important per seleccionar els candidats. És a dir, si jo com a partit no tinc la confiança que aquesta persona farà el que interessi el partit, no el seleccionaré. Per tant, primer el que vull és veure, fer una espècie d'entrenament, de passar la prova de si realment té els mateixos interessos que el partit, per després, un cop ja hagi estat durant un temps en el partit, després posar-lo en el que seria la primera divisió de la política, que seria el Parlament Nacional. Doncs bé, en aquest cas, el que trobem en els estats micro és que una altra vegada tornem a trobar les diferències entre els dos blocs esmentats que havíem dit. Pel que veiem, Andorra, a nivell agregat, és només un 12,2% dels parlamentaris
han tingut experiència prèvia en el partit. De fet, aquesta dada, segurament com andorrans i andorranes, ara direu, no és molt sorprenent, tinguent en compte que fins fa relativament poc estructures organitzatives extraparlamentàries, és a dir, partits polítics fora del Parlament, tampoc existien de la manera que s'entenen els partits polítics. Bé, però això ja en si ja és una característica d'Andorra. Per tant, sí que veiem que amb diferència és el que l'experiència prèvia en el partit és més baixa, però després també trobem Mònaco com amb un 17,2% o Liechtenstein amb un 29,6%. I direu, hosti, les diferències són molt substancials. Ja, però és que a Islàndia, Malta i San Marino estem parlant del 50%. És a dir, el 50% dels candidats, dels parlamentaris que estan dintre del Parlament, des de 1980 fins al 2019 han tingut experiència prèvia. Per tant, estem veient com en els casos d'Islàndia, Malta i San Marino, els partits tenen la clau per veure qui entra i qui no entra en el Parlament. I per tant, és molt important l'essència del partit. A Andorra, Liechtenstein i Mònaco, el partit en qüestió no és tant un selector, és a dir, no és tan important haver tingut aquesta experiència, sinó molt més important la persona en si. Per tant, això ja és una característica que realment és molt diferenciada en el que trobem a la política nacional dels altres estats. I finalment, ja per acabar, el que trobem és la proporció d'edat adulta en la política. Clar, és molt rellevant veure fins a quin punt aquella persona ha estat X anys en política, sigui cobrant o no sigui cobrant, però estigui en política, perquè sí que és veritat que els microestats europeus, la gran majoria, amb excepció d'Islàndia, la dedicació no és a full time, és a dir, a jornada completa, sinó que és a mitja jornada. Però, per tant, tenen uns ingressos sobre aquesta activitat política. Doncs el que trobem és que Andorra registra en el total dels anys des de 1980 fins al 2019, cada persona en edat adulta, és a dir, com a mitja, ha tingut un 14,84% d'edat adulta en política, que és substancialment baix comparat amb el que trobem amb San Marino, que arriba fins al 45% d'edat adulta. O, per exemple, Islàndia, que, Malta, que arriba fins al 39%. Per tant, aquí tornem a trobar aquells dos blocs que ja esmentàvem. I és que a Islàndia, Malta i San Marino registren uns nivells molt més alts de professionalització o de variables que demostrarien que els polítics estan molt més professionalitzats i es dediquen exclusivament a la política, mentre que Andorra, Liechtenstein i Mònaco registrarien uns nivells molt més baixos, fent aquí diferència del que trobaríem en els estats més grans, que sí que s'assemblarien molt més a les característiques d'Islàndia, Malta i San Marino. Doncs bé, així en gran resum, espero que hàgiu entès les diferències que trobem i espero que us hagi agradat. I res, que com he dit moltes vegades a moltes de les persones que he trobat al llarg de la construcció de la meva tesi, conèixer el teu país i conèixer la política del teu país no fa res més que al final ser una mica més democràtic o permetre que sigui una mica més democràtic. Per tant, espero que generi un interès i Andorra cada cop més tingui la població més enganxada en la política.